Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda. Bona tarda, senyor diputat. Bona tarda, regidors, que en sabem d'alguns per aquí. Bona tarda, senyor Tremosa. Bona tarda, senyor Roldós. La meva presentació serà molt breu, només donar-vos les gràcies d'estar aquí. Molt bona tarda a tothom. Les gràcies d'estar aquí. Avui tenim una fita important. Per nosaltres el senyor Tremosa és un gran professor, el senyor Roldós és un ganxó que l'estimem molt perquè també és un gran professor d'economia, 23 anys a la Universitat de Girona. I bé, la meva presentació és així de breu perquè l'important són ells dos, que ens parlaran de temes molt interessants per nosaltres i per Catalunya. Moltes gràcies a tots i endavant. Molt bona tarda a tothom, moltes gràcies per convidar-me aquí a Sant Feliu. Intentarem que passeu una estona interessant i atractiva i després tindrem un diàleg amb el professor Roldós i també per respondre preguntes vostres. Jo no tinc pressa per marxar, ja ho dic perquè si interessa la cosa doncs ja ho anirem fent. Bé, aquest llibre el vaig escriure fa un any i respon a una pregunta. Catalunya és un país decadent? Catalunya és una economia decadent? Com diuen per terra, mar i aire la premsa, les ràdios i les teles de Madrid? El títol dona la resposta. Ja us faig un spoiler. Potència logística. Lo natural també us ho explico després, però és a dir, curiosament estem en el millor moment de la història econòmica de Catalunya. Mai no havíem sigut tan potents com ara. En 2000 anys, mai ni el port de Barcelona, ni el port de València, ni el port de Tarragona havien sigut tan importants com ara. En 2000 anys, sempre els ports italians superaven els catalans. Ara és al revés. Per això el llibre comença amb un capítol d'història i me'n vaig a Tàrraco, començo parlant dels romans, parlo de l'edat mitjana, fins a la revolució industrial i la revolució logística, que sense haver fet res nosaltres ni preparar-la ens ha convertit en els principals ports de valor afegit de la Mediterrània. Una dada que ha sortit fa una setmana i que no l'he vista enlloc. Sabíeu que el port de Tarragona ha superat el port de Bilbao? No ho sabíeu, ha passat aquesta setmana. Tarragona té 600.000 habitants la província, el País Basc en té 2,3, el port de Bilbao serveix a Cantàbria i a Navarra. I resulta que el port de Tarragona, que porta un any extraordinari, acaba de superar en volum el port de Bilbao. I el port de Barcelona aquest any batrà el rècord de contenidors del 2019, que va ser el millor any de la història. I aquest any 2021, tot i que el primer trimestre hem estat tancats, confinats, treballant mig gas, de març a octubre ha fet un creixement espectacular. És a dir, per situar-vos, hi ha qui té molt interès que us cregueu que l'economia catalana està en decadència i òbviament és culpa del procés i de que esteu votant malament. Llavors jo vaig dir, anem a fer un llibre i per tant aquest llibre està ple de dades, de xifres, d'informació, d'estadística, escrit en un llenguatge planer perquè pugueu argumentar quan algú us vingui a dir és que aquests anys de votar independència on ens han portat, la decadència, la fugida d'empreses. Sabíeu que Catalunya ha multiplicat per 3 les multinacionals en 10 anys? No ho ha fet cap altre país d'Europa. I cada dia tenim notícies de multinacionals que escullen Barcelona. Cada setmana, però això no ho destaca la premsa de Madrid. Ja us avanço. I ara, passo unes pantalles. Mireu, aquest és un mapa d'Europa, que és un mapa de llums. Aquests punts grocs és on viu la població, on hi ha la producció. On no hi ha llum és que no hi ha ningú. Llavors,
Aquest mapa diu moltes coses. Fixeu-vos, me'n vaig un moment a l'anterior, fixeu-vos. Aquí teniu Moscou, que és una gran capital. Què hi ha al voltant? Poca llum. Aquí teniu París, Île-de-France, 15 milions de francesos viuen aquí. Què hi ha al voltant? Poca gent. Què és Europa? Anglaterra, Holanda, Bèlgica, Alemanya, Àustria, Itàlia. Països en xarxa, xarxa de ciutats, ciutats d'1 milió, 2 milions, 2 milions i mig, 3 milions d'habitants. Què és Madrid? Un forat amb 6 milions d'habitants i tot això buit. L'Espanya vacía. Aquest mapa ja ens diu moltes coses. Els països federals i els països centralistes que redueixen un país a una ciutat. Aquest mapa de llums que sembla, ai mira, clar, m'agrada molt aquest mapa perquè, fixeu-vos, no és un mapa físic. El meu avi va néixer aquí, a vora de la Vall d'Aran. El seu món era el que podia caminar en un dia anant i tornar, per tant era la seva vall. No hi havia ni cavalls, no hi havia camins, no hi havia cotxes, per tant el seu món va ser la seva vall. Avui en dia tu agafes un avió a Barcelona i en 4 hores vas a Hèlsinki, però si baixes de Hèlsinki a Barcelona i tens el vent de cua, estàs 3 hores. Per anar a Brussel·les tu trigues 2 hores per pujar i hi ha dies que en 1 hora i 20 ja baixes. 1 hora i 20, és com anar d'aquí de Sant Feliu a Barcelona amb cotxe. La revolució de les comunicacions ha pulveritzat les distàncies. Hagués pogut posar un mapa físic, però els avions, els trens, han eliminat les barreres que durant milers d'anys han sigut barreres naturals i fronteres. Hagués pogut posar un mapa polític. Les fronteres encara són molt importants, però cada dia menys. Per què? Perquè Europa, amb un gota a gota que sembla que no plou però acaba quallant, està reduint, està eliminant les fronteres. I per exemple, què és el que millor han fet els europeus en el segle XX? Quina és la gran contribució d'Europa al món en el segle XX? La lliure circulació, el mercat comú, el single market. I a Europa, us he posat un mapa sense fronteres físiques ni polítiques perquè Europa és una àrea no perfecta, però és una àrea de lliure circulació. Persones, mercaderies, serveis, capitals poden moure's. De fet, juntament amb l'estat del benestar, aquest és el gran invent, la gran contribució, la gran aportació d'Europa a la humanitat. Fixeu-vos, us donaré una dada. Europa representa el 8% de la població del món. Genera un 20% del producte interior brut mundial, però executa el 50% de la despesa pública del món. 8% de la població, 20% del PIB del món, però Europa realitza, executa el 50% de la despesa pública mundial. Això no en som conscients, però quan parles amb un asiàtic o un americà diuen ets europeu, tens universitat pública gratuïta, sanitat pública gratuïta, transports públics per sota de preu de cost. Europa, pagueu pensió pública, la sanitat, si tens una malaltia greu, als Estats Units t'has de vendre el pis o el cotxe per operar-te, aquí no. Estigueu orgullosos de ser europeus perquè Europa, a més, gràcies al lliure comerç, ha trobat la pau. Des de l'any 45 no hi ha hagut més guerres entre francesos i alemanys, que en cada generació feien una guerra. Per tant, via cooperació econòmica, Europa és també un model de pau. Què feien els piolins a l'1 d'octubre al port de Barcelona? Aquells vaixells al port de Barcelona venien a fer com l'any 34 el vaixell Uruguai. Havien de servir per posar allà 3.000 persones a la presó. No venien a ser aquells policies que hi havia allà, era per despistar. Però estem al segle XXI, només han pogut empresonar 9 líders i els han hagut d'alliberar abans d'hora. Un basc em deia,
No sabeu la pressió internacional que hi ha hagut i que Espanya deixi sortir els vostres líders abans d'hora. Això és una victòria incalculable. No la valoreu vosaltres. Vist des del País Basc, que hi ha hagut fins a 800 presos, Déu-n'hi-do, no? Per tant, i fixeu-vos que el que el món imita de nosaltres és les àrees de lliure comerç, el NAFTA d'Estats Units, Canadà i Mèxic, el Mercosur d'Amèrica del Sud, la ASEAN, que és una associació de països asiàtics, imiten la lliure circulació de persones, de mercaderies. Per tant, és un èxit europeu. I a més, ja tenim una moneda europea a la butxaca. Això és molt important. Per què? Perquè hem tingut unes crisis brutals. Fixeu-vos, aquí tinc una dada. Això és el PIB del món des de l'any 60, que sempre estava en positiu, creixement del PIB. Fins i tot a la crisi del petroli el PIB del món creixia. El 2008, amb la crisi financera, hi ha una disminució, però l'any passat, el 2020, amb el coronavirus, fixeu-vos, la crisi és 3 vegades més forta, la caiguda, que la del 2008. I a més, mai no havíem tingut una crisi simultània. Xina va tancar al gener, Europa tanca març-abril, Amèrica tanca abril-maig, tot el món tancat. Històricament les crisis anaven per barris. La crisi financera comença el 2007 als Estats Units, quan arriba a Europa, als Estats Units ja ha sortit. I quan arriba a Àsia, que és el 2011, el nord d'Europa ja ha sortit de la crisi. Per tant, eren crisis per barris, i en canvi aquesta va ser una crisi simultània. I què tenim? Doncs una crisi brutal. El turisme va passar de moure 1.500 milions de turistes a una caiguda pràcticament a zero. Una indústria que movia trilions de dòlars a zero. L'aeroport del Prat va caure un 99%. Com si hagués caigut una bomba nuclear. I què hem tingut? Avui podem dir que el Banc Central Europeu ha salvat la Unió Europea i ha salvat l'euro. Ja ho va fer Draghi el 2012 amb aquella frase "Whatever it takes", faré el que faci falta per salvar la moneda única. I des del 2015 comencen a comprar deute públic i amb el coronavirus comencen a comprar deute públic. Per tant, les famoses primes de risc que fa 8 anys van estar a punt de trencar la Unió Monetària a Grècia, Itàlia, Espanya i Portugal són història econòmica. I a més, es va produir el miracle. Al mes d'abril de l'any passat s'anuncia una emissió de deute públic conjuntament. La primera de la història. Això és un pas decisiu en la construcció europea. Perquè als Estats Units fer aquest pas va costar una guerra amb 15 milions de morts. La guerra civil americana del segle XIX no va ser només per l'esclavitud, que també. Va ser pel patró or, pel rescat federal dels estats arruïnats i per l'emissió de deute públic conjuntament. I el que allà va costar una guerra brutal, que encara avui traumatitza el país, es va fer en 3 dies per un virus invisible a Europa. És un miracle. Jo he estat 10 anys al Parlament Europeu sentint tots els nòrdics, de tots els partits, de tots els colors, dient això de la unió fiscal i del deute públic conjunt d'aquí 30 anys, perquè encara aneu endarrerits en moltes coses. Ve un virus i la Unió Europea avui és una unió de deute. Això és molt important. Clar, podeu dir, està exagerant aquest noi, està exagerant. No. Una pregunta, com hauria sigut la crisi del 2008-2012 i el coronavirus amb la passeta i el Banc d'Espanya? Com hauria sigut aquesta crisi? Si amb l'euro ha sigut brutal, imagineu-vos sense l'euro i el Banc Central Europeu. Hauríem tingut un corralito segur, perquè ja vam tenir gairebé fa 8 anys. Hauríem tingut inflacions del 40-50%, tipus d'interès del 30%, com a Turquia o Argentina està passant. Mireu, jo he vist fa 15 anys un peso canviar per un dòlar. Això és d'abans d'ahir. I aquest increment és d'abans del coronavirus. Un país que fa 100 anys era el més ric del món, Argentina, amb recursos minerals i naturals, per una mala gestió de la política monetària, avui està absolutament arruïnat, expulsant la seva millor gent, amb inflacions del 50%, tipus d'interès del 30%. Mireu Turquia, 80 milions d'habitants, en caiguda lliure. Per això Draghi,
El dia del 20è aniversari de l'euro, ve al Parlament Europeu, gener del 2019, i diu: gràcies a l'euro, Estònia és més independent que Turquia o Argentina. Perquè el Banc Central Europeu li dona una estabilitat, li garanteix inflació baixa, un tipus d'interès baix, una moneda estable i forta, una política monetària independent i un banc central creïble per dominar els especuladors en els mercats financers. Mario Draghi, santo súbito, perdoneu la llicència, però jo que he tingut el gust de conèixer-lo, doncs és així. Clar, això, fixeu-vos, podreu dir que exagero. Us heu llegit les memòries de Luis de Guindos, ministre d'Economia del PP, que avui ha vingut a S'Agaró, que diu a les seves memòries, confirma el que va sortir en alguns diaris, abans de demanar el rescat de Bankia, en diverses reunions d'alt nivell, Espanya va amenaçar amb sortir de l'euro i dona dia, hora i lloc. Per exemple, reunió del G20 en Los Cabos, 18 y 19 de juny del 2012. Algún miembro de la delegación española especuló con la posibilidad y amenazó con salir de la moneda única abans de demanar el rescate humillante de Bankia. Això no és el segle XIX, això fa 9 anys. Ens volien treure de l'euro. On estaríem ara? Sí que estaríem a la galàxia sideral, que deia el García Margallo. És a dir, no podeu, jo avui soc més europeista que ahir i menys que demà, perquè gràcies a la moneda única, què tenim? La dècada prodigiosa de Catalunya. Jo en el llibre argumento que els 10 últims anys, tot i la crisi financera del 2008, tot i la crisi del coronavirus, són els millors anys de la història econòmica de Catalunya. Catalunya ha triplicat multinacionals, de 3.400 a 8.900 balanç del 2019, que ara en són més. El PIB arriba a 250.000 milions, les exportacions a 73.000 milions. Si hi ha 650.000 pimes, 550.000 autònoms i 2,7 milions d'assalariats. Mai Catalunya ha tingut una potència productiva com aquesta. I de fet, històricament, Catalunya sempre havia sigut una terra de pas, un país despoblat. Fa 100 anys no hi havia ni 2 milions d'habitants a Catalunya. Amb 7,5 milions, Catalunya figura, si fos un país independent, estaria entre Finlàndia, Dinamarca, Irlanda, per sobre de Grècia, dels Bàltics, dels centreeuropeus. És una potència productiva. Llavors, en el llibre teniu molts indicadors. Les exportacions passen de 40.000 a 73.000, gairebé 74.000 milions. Això vol dir que Catalunya exporta el 30% del seu PIB, quan el líder mundial és Alemanya, exporta el 35%. L'economia catalana és de les més obertes del món. I com va el 2021? Ahir va sortir la dada de gener a setembre, 60.000 milions, per tant se superarà aquest rècord. El 2021 superarà el rècord de les exportacions del 2019, que ja ens va semblar que era galàctic, aquest resultat. Tot i treballar 9 mesos, quan hem tingut vacunes i hem pogut reobrir l'economia, la potència dels últims 10 anys ha tornat a sorgir amb molta força. Llavors, en el llibre, a més, l'economia catalana s'ha anat cada vegada obrint més als mercats internacionals i reduint la seva exposició al mercat espanyol. Fa 20 anys, 2/3 de la producció catalana anava a Espanya i ara només 1/3. Per tant, a mesura que ens obrim al món i venem més en els mercats internacionals, depenem menys del mercat espanyol. Això és un canvi històric, perquè des del 1714 sempre el principal mercat de Catalunya era Espanya. Això s'ha pulveritzat en els últims 10 anys. L'aeroport de Barcelona va tancar el 2016 com a número 6 d'Europa, havent duplicat de 27 a 53 milions els passatgers. Cap altre aeroport europeu ha multiplicat per 2 el tràfic com ho va fer Barcelona. I això que Barcelona no és capital d'estat, com aquests 5 primers, ni té a l'aeroport una companyia de bandera que hi té la base, com és a Heathrow British Airways, a Charles de Gaulle Air France, a Amsterdam a KLM, a Frankfurt Lufthansa i a Madrid Iberia. Després d'aquests hi ha de Barcelona. I és més, Barcelona és el tercer
aeroport europeu amb vols dintre d'Europa. El directiu de PepsiCo, l'empresa de la Pepsi-Cola, que ha anunciat que han triat Barcelona com a seu europea de l'empresa, i pregunten, i per què? I diu, és que a Londres hi ha 4 aeroports i a París 2, però és que Barcelona és l'aeroport que té més vols amb altres ciutats europees. Més de 200 connexions hi havia el 2019. Per tant, és el millor lloc per fer amb un simple vol portar la gent fins a Barcelona. La connectivitat, i això sense un estat a favor, al contrari, un estat en contra que boicoteja els vols de Japó directes a Barcelona i que posa pals a les rodes. I sense corredor mediterrani, tota aquesta exportació sense corredor mediterrani. Imagineu-vos si el tinguéssim. Bé, llavors en el llibre, també turísticament, Catalunya apareixia el 2019 en tercera posició en el rànquing, amb un 80% pràcticament del turisme internacional, per tant, ara patim més que altres llocs la caiguda del turisme internacional. Llavors en el llibre hi ha rànquings del The Economist, del Financial Times, com Catalunya millor regió per invertir, Barcelona entre les primeres ciutats del rànquing. També aquí teniu el The Economist, el seu think tank, The Spectator Index, que situa en el World Best Cities, les millors ciutats del món, Barcelona en 5ª posició, per tant, contra el que diuen a Madrid, contra el que diu la premsa de Madrid, de que això s'enfonsa, de que aquí la gent se'n va, resulta que agafes els millors diaris del món, els més influents del món, i diuen tot el contrari. Llavors, per exemple, aquí us he posat dades de producció científica en els últims 10 anys. Clarament, Catalunya, per sobre de Madrid, tot i que Madrid concentra tota la investigació pública de l'Estat. Tot el CSIC està concentrat a Madrid. Però, en canvi, en patents europees, Catalunya va a l'alça i Madrid va a la baixa. Això és la decadència de Catalunya. I a partir d'aquí, en el llibre, llavors, parlo de també la qüestió del hub tecnològic. Fa 10 anys, Barcelona no figurava en cap rànquing de llistat de ciutats tecnològiques. I resulta que ens hem trobat que figurem en molts rànquings en el tercer, en el 5è lloc. I aquí, jo que en el llibre vaig fer 15 entrevistes a 15 economistes per veure si jo sóc un entusiasta i estic molt esbiaixat, sempre faig 15 entrevistes per centrar-me. I vaig entrevistar a l'Anna Gené, que és una executiva d'una multinacional anglosaxona immobiliària. L'Anna Gené em diu, mira Ramon, fixa't, Madrid ha aconseguit centralitzar la banca després de 40 anys de centralisme bancari, però avui la banca s'evapora. El negoci bancari desapareix. Mireu les accions dels bancs espanyols. Santander, BBVA, 3 euros, 4 euros, fa 10 anys estaven a 25 i a 30 euros. Això passa amb tota la banca europea. D'una banda el tipus d'interès zero dels bancs centrals, de l'altra la revolució digital, la banca electrònica, el Bizum, el WhatsApp, s'evapora el negoci bancari. I em diu l'Anna Gené, i Madrid evapora, Madrid centralitza i concentra un negoci que s'evapora i el hub tecnològic ha florit de manera natural a Barcelona. Perquè Barcelona té 12 universitats, Catalunya té 12 universitats públiques i privades i 59 centres de recerca. I és una generadora de talent i és una captadora de talent internacional de primer nivell. Per això el llibre, potència logística natural, què vols dir? No, que la tradició industrial que tenim, la tradició científica que tenim ara ens ha donat un resultat magnífic. I, per exemple, la Fira de Barcelona, jo us recomano que agafeu les hemeroteques de fa 15 anys. Semblava que IFEMA, la Fira de Madrid, havia d'escombrar Fira de Barcelona, perquè va fer uns grans plans d'inversió amb l'Aznar, perquè van ampliar els locals d'una manera brutal, perquè vamos a fer la feria més grande del mundo. IFEMA avui és la Fira d'Espanya i Barcelona era, des del 2017 fins al 2019, la capital mundial dels congressos. Jo he vist a Brussel·les com els hi marxava el millor congrés, el Seafood Congress, el congrés de la pesca salada del món, que es feia a Brussel·les des de feia gairebé 100 anys, van dir, marxem de Brussel·les a Barcelona perquè volem passar de ser un congrés europeu a ser un congrés mundial.
I a Amsterdam, la Fira de l'Automòbil de luxe va fer el mateix. Deixem Amsterdam per anar a Barcelona perquè volem passar d'escala europea a escala mundial. I resulta que mentre avui en dia tenim totes les fires tancades a Europa, Fira de Barcelona va obrir el mes de juny, va fer el World Mobile Congress amb uns protocols molt bons de seguretat, et feien la PCR i en 4 minuts tenies el resultat, i ha tingut un semestre de presencialitat amb el saló de l'automòbil molt important. Per tant, ja aquesta posició de lideratge l'està recuperant molt bé. Si no haguéssim tingut el coronavirus, el World Mobile Congress hauria sigut el 4è congrés i no el primer en volum de congressistes. Hauríem tingut un any galàctic l'any passat si no haguéssim tingut el coronavirus, perquè hi havia uns congressos fabulosos que haurien donat un joc extraordinari a Catalunya. I bé, doncs, aquí llavors, ja per anar acabant, la pregunta és: el coronavirus ha estroncat la tendència dels últims anys a Catalunya? I aquí us porto dades de fresques. Aquesta dada va sortir ahir. De gener a setembre, 60.000 milions, increment del 7% en relació a l'any del rècord històric. Al mes de juny, exportacions industrials de valor afegit, rècord històric, increment del 52% en relació al 2020, que tot i que va ser un any de tancament, els resultats són molt bons. Ai, vaig enrere. I llavors aquí, doncs, en termes d'atur registrat, la caiguda de l'última dècada, que va suposar un increment amb el coronavirus, i estem en nivells de prepandèmia. O, per exemple, l'octubre del 2021 ha sigut el millor mes d'octubre dels últims 15 anys. L'octubre sempre pel turisme era un mes d'increment de l'atur, el 2021 va haver-hi creació neta d'ocupació. O, per exemple, una dada que tampoc surt als diaris, la Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal, que depèn del govern espanyol, ha publicat dades del tercer trimestre. Catalunya creix un 4,4 i Madrid creix un 1,6. Quan sembla que allà ho escombren tot. Ayuso, la libertad, el mercado, aquí no faremos nada, aquí tal i qual, i resulta que quan hi ha vacunes i podem tornar a treballar, fixeu-vos, a Mallorca el turisme, però a València, País Valencià i Catalunya, l'arc mediterrani creix amb molta més força que l'Espanya castellana. Això no ho sabíeu tampoc? És a dir, ha vingut bé que us faci aquest refresh, aquesta actualització. Bé, llavors aquí, per anar acabant, aquí tinc moltes dades del congrés, del World Mobile Congress d'aquest 2021, que ha anat molt bé, la represa. El Port de Barcelona, que tenia el rècord de contenidors el primer semestre del 2019, resulta que el 2021, tot i s'ha tancat de gener a març, ja superava el 2019. El Port de Barcelona, el contenidor és el tràfic de més valor afegit d'un port. I el Port de Tarragona, que vaig enrere, que va tancar l'any 2019 amb rècord històric de tràfics, resulta que és el que més creix d'Espanya i acaba de superar Bilbao. Aquest és la piulada d'ahir del Twitter del Port de Tarragona. Va a tota capacitat, a plena màquina. I per anar acabant, doncs, defenso que, malgrat tot, aquesta ha estat una dècada prodigiosa, tot i tenir un estat en contra que ens discrimina per terra, mar i aire, en infraestructures, en finançament autonòmic. Això estressa el sector públic, els nostres serveis públics que podem oferir. No tenim uns trens com Déu mana. Fixeu-vos, Espanya s'ha gastat 60.000 milions en trens d'alta velocitat, quan no ho fa ningú al món. Les inversions ferroviàries que fan créixer l'economia són les de Rodalies i les de mercaderies. Tot el món normal, les grans inversions, les fan en Rodalies, a les àrees metropolitanes, i en mercaderies per comunicar ràpidament els ports amb els seus mercats. Tot el contrari que el que fa Espanya. Sense corredor mediterrani, fixeu-vos quin salt que està fent l'economia catalana. I acabo amb dos mapes. Aquí teniu un mapa de l'imperi romà, Roman Empire. Això és el PIB per càpita. On era Catalunya fa 2.000 anys? A la cua de la Mediterrània, perquè Roma i Itàlia eren la zona més potent, Egipte era el graner de l'imperi,
a Grècia hi havia hagut el bressol de la civilització, Turquia era hel·lènica, i teniu runes romanes fantàstiques a Líbia i a Tunísia, i Marsella i Sevilla eren ports fluvials molt més importants que València, Tarragona i Barcelona. Que de fet, què és Barcelona i Tarragona? Una simple platja a mercè de les llevantades que s'emporta la sorra. Per això Pierre Vilar, quan explica l'expansió medieval de catalans i valencians, sempre diu sí, però les ciutats italianes de Gènova, de Pisa, el port de Gioia Tauro, Nàpols, Venècia, sempre van limitar l'expansió de valencians i catalans. I Dante Alighieri, a la Divina Comèdia, parla de la avara povertà de la Catalunya, perquè és un país inhòspit, muntanyós, sense recursos minerals, ni aigua, ni terra fèrtil, poca gent, terra de pas. Tots els reis catalans medievals, Dante Alighieri els situa en el purgatori. Jaume I, Pere I, Jaume II, érem uns perles els catalans. És l'opinió de Dante Alighieri. Però escolteu, mireu, i acabo ara sí. Aquí teniu el port de Marsella, una badia natural fantàstica. Aquesta és l'illa del Conde de Montecristo. Els romans, i aquí al costat hi arriba el Roine, que et permet pujar riu amunt, més amunt de Lió, i clar, era el gran port natural de la Mediterrània. Aquí teniu el Vesuvi i Nàpols. Nàpols era la tercera ciutat d'Europa al segle XVIII, després de París i Londres. Badies naturals fantàstiques. O el port de Gènova, també. I fixeu-vos, el 2019, Barcelona i València ja superaven de llarg el tràfic de contenidors de Gènova, Marsella i Nàpols. No havia passat mai 2.000 anys. I això no és, això passarà si fem no sé què i passa no sé què. No, això ja és malgrat els dèficits seculars d'inversió de l'estat espanyol. Per tant, escolteu, no estamos tan mal, no?, que diria aquell, no? I ara ja ho deixo aquí, ara doncs, si vols dir alguna cosa, doncs... Voldria fer unes preguntes. Pots fer preguntes i després també, si voleu preguntar, doncs endavant. Primer de tot... Vaig a buscar el mapa d'Europa, que el tindrem de fons, per si m'agrada molt. Digues. Sí, compreu el llibre perquè de dades en tenim cada dia i en tenim masses i normalment no volen dir res. Però jo acostumo a parlar, ja ho feia amb els meus alumnes, de les dades tremosa, perquè són diferents. Fixeu-vos que no són les dades que surten. Per tant, el llibre s'ha de tenir al costat. Realment, per exemple, és que em va cridar molt l'atenció. El llibre, a la pàgina 17, que de fet és la primera, diu, quan està intentant fer 5 cèntims de la història econòmica de Catalunya, aporta una dada fonamental, diguem. Diu, Catalunya és un país de muntanyes. El 50,5% de la seva superfície té més d'un 20% de pendent. És que a partir d'aquí ja s'entén que mentre l'agricultura ens aporta la riquesa, doncs Catalunya no compta, és una terra de pas. A partir del moment que hi ha comerç, com podíem fer en el Mare Nostrum, Catalunya és un país ric a la baixa edat mitjana i en la revolució industrial és comerç i indústria. I ara descobrim, entre altres coses per aquestes dades tremoses, doncs que som una potència agroalimentària, que per mi ha estat una sorpresa extraordinària, la segona potència mundial en exportació en valor agrícola, són els Països Baixos. Clar, no vaig caure a terra com s'ho fan. Però Catalunya, diguem, deu exportar un 20 o un 25% del que fa als Països Baixos.
a més hem tingut superàvit comercial. En fi, això no surt a la tele. Per tant, compreu el llibre. Però més potència logística i hop de hop. Molt bé, però parlem també de futur. Tenim l'IPC que a fi d'any estarà al 5%. Bé, què farem? Ho assumirem com una variació de preus i com un increment de cost i prou, o començarem a aplicar polítiques restrictives de contracció de la demanda i anirem de mal borràs? Vos que teniu contactes importants al Banc Central Europeu, com ho veieu? A veure, jo abans d'aquest llibre en vaig fer un altre sobre bancs centrals. Els bancs centrals han salvat el món, però vaig fer un llibre que no és tècnic, no cal ser economista per entendre'l. Vaig intentar fer un llenguatge planer, me'l va presentar el Mas-Collell. I l'Andreu Mas-Collell, a més, que ens coneixem i és una gran autoritat, és possiblement un dels economistes europeus més rellevants, doncs ell em va dir: mira, Ramon, del capítol que has fet sobre la Xina, 100% d'acord. El capítol que has fet als Estats Units, 0% d'acord. Perquè jo he estat 10 anys a Brussel·les i a més vinc del Pirineu, que som mig protestants, i estic molt influenciat per l'escola austríaca d'economia i per tant soc més alemany que francès en termes de política monetària. Això jo em mostro les meves cartes, és a dir, jo m'he mirat amb molt de respecte totes aquestes compres de deute que s'han fet en els últims anys i aquestes injeccions massives de diner del Banc Central a l'economia. Ara, només un 5% d'inflació amb tot el que ha passat és no res. No res. Jo no descarto que d'aquí un temps puguin sorgir efectes secundaris. Això és com una medicina, si et prens molts gelocatils perquè tens un constipat, mates el constipat a canonades, després et pot sortir mal de panxa o et pot sortir, perquè clar, si abuses molt d'un medicament, doncs el que cura d'una banda et pot sortir per una altra. Doncs ara s'ha fet una injecció brutal de diners a l'economia, que no havia passat mai, per tant no sabem què pot passar, però que només tinguem un 5% d'inflació, molt atribuïble en bona part al increment d'energia, jo ho dono, és a dir, no té preu. És a dir, si tu em dius fa un any anem a injectar tots aquests diners i tindràs un 5% d'inflació, firmo. A mi el que em fa por és la resposta que tinguem els humans davant d'això. Sí, però jo no veig que hi hagi una espiral preus-salaris, que és el que hi havia als anys 80. Per què? Perquè el món s'ha fet global. I avui en dia les economies estan molt globalitzades. I què vol dir? Que cada any entren en el mercat laboral 50 milions de treballadors a la Xina, a la Índia, al Brasil, preparats, i que són una força deflacionària molt gran en termes de preus i salaris. O, per exemple, injectar tant diner a l'economia fa que hi hagi molt diner líquid disponible i que els tipus d'interès, de manera natural, siguin baixos. Si ara els bancs centrals retiressin tots els diners i el diner fos escàs, el seu preu pujaria, però com que és molt abundant, el seu preu és zero. Per tant, jo veig que hi ha unes dinàmiques globals que ha passat a Àsia, a Xina, als Estats Units, a Europa. Els bancs centrals han injectat molt diner, hi ha una globalització econòmica, hi ha un creixement molt gran als països emergents, hi ha molta mà d'obra que s'incorpora als mercats laborals mundials i per tant no pateixo per un increment de no, és que d'aquí un any tindrem els sindicats demanant un 20% d'increment. Llavors les pizzeries pujaran la pizza un 20% en un dia, llavors els treballadors donaran un 10% més i les pizzas pujaran un 10% més. No veig això a curt termini. D'aquí 2 anys no ho sé, però jo veig que els bancs centrals... Jo vaig tenir la sort de fer 3 viatges a la Reserva Federal i d'entrevistar-me amb el Jerome Powell, amb l'Stanley Fischer, de tenir entrevistes amb un grup d'eurodiputats amb diferents organismes de control financer, de vigilància, de política monetària.
Jo vaig fer la tesi doctoral de política monetària i en sé una mica. Jo quan vaig sortir de la reunió amb Jerome Powell vaig dir "They rule the world", que vol dir aquests senyors fan rodar el món. Perquè Jerome Powell ens va dir, mira, el 2010 és com si la crisi financera del 2008, que va arribar una mica abans als Estats Units, és com si en un hospital arriba un pacient que ha tingut un accident i s'ha trencat tots els ossos, de les cames, dels braços, les costelles, l'omoplot, s'ha trencat. I llavors què fas? Toques la sirena i entren 15 metges i tots a arreglar i a pedaçar cadascú per una banda el malalt, perquè així estava l'economia nord-americana el 2008. I et diu, va anar tot bé. Tot el que vam provar, tot el que vam fer en aquell malalt, va anar de dalt a baix, va anar tot bé. I avui en dia sabem i tenim molta més informació i sabem com actuar en cas d'una altra crisi financera. I realment tu parlaves amb els supervisors, parlaves amb els controladors, parlaves amb d'Estats Units i ells tenen una capacitat. Però hauries de tancar el micro, que si no s'acoplen. Si no... Llavors, clar, per exemple, als Estats Units hi ha la Reserva Federal, és el nom del Banc Central, però són 12 bancs centrals que estan com fusionats federalment. Només el Banc Central de Nova York té 4.000 treballadors. El Banc Central Europeu en té 3.000. I porten 100 anys d'avantatge en relació a Europa pel que fa a la Unió Monetària. Jo el dia més impressionant de la meva vida política és aquell dia que vaig sortir l'any 2018 de la Reserva Federal i vaig dir, he tocat el cel des de tots els punts de vista, no tindré mai una reunió com la que he tingut avui. He vist l'home que gestiona el dòlar i ho fan molt bé, de moment. D'aquí un temps ja veurem, però ostres, vaig quedar realment molt... Vaig fer un llibre d'aquest viatge, és una crònica de viatges pels bancs centrals, que ja faig propaganda també, topeu però realment vaig quedar molt impactat de... Per exemple, recordeu el Banco Popular, no? El Banco Popular va petar fa 3 anys, el banc, allò que passa, a Catalunya no era un banc important, però sí que a Andalusia i a Madrid molta gent es va arruïnar perquè va valdre €1, d'un dia per un altre el Banc Popular valia €1 i les accions s'havien volatilitzat. Bé, doncs, la presidenta del Banc Central Europeu de Supervisió, Daniel Nui, va comparèixer al Parlament Europeu i va dir la primera frase: si els accionistes del Popular tenen la percepció de que han estat vulnerats els seus drets polítics i econòmics per això que ha passat a Espanya, poden recórrer a la justícia europea. A Estats Units, una fallida bancària es gestiona en el cap de setmana. Ens comunica el divendres a la tarda, tenim 48 hores per mirar la informació, dilluns al matí hi ha el comunicat. El que no es pot fer és el que va fer el Banc d'Espanya i el govern espanyol, que és un dimarts a la nit enviar-nos una informació dient que dimecres al matí comuniquen el resultat. Això està dit al Parlament Europeu per Daniel Nui, presidenta de la Supervisió Financera Europea. Jo ho he escrit en els meus llibres, que per això em dedico a anar per Catalunya i explicar-ho, perquè aquí no surt res d'aquestes coses. Però en canvi a Brussel·les, amb totes les lletres, queden astorats de les pràctiques del capitalisme cibeles, que deia el Francesc Sanui, no? Que és un capitalisme molt especial. El preu de l'electricitat. S'hauria de canviar la fórmula? Perquè sembla que es van equivocar fent la fórmula i n'hi ha prou a canviar-la. Per què ha d'entrar el gas, el cost marginal del gas en la fórmula del preu de l'electricitat? No ho sé, això ho pregunto. Primícia. Aquest dilluns surt la revista El Temps. Hi ha una entrevista meva de 4 pàgines i el titular és: la sobirania energètica de Catalunya passa per l'Alt Pirineu.
Jo vinc de Pont de Suert, per tant, fantàstic, bingo, win-win total, perquè és el meu... Però fixeu-vos, Catalunya, clar, és un país muntanyós. El 50% de la superfície té un 20% de desnivell, per tant, allà poques coses s'hi poden fer. Clar, és un país petit. Puges a Montserrat, a Sant Jeroni, dones la volta i en un dia clar veus Mallorca, el Pirineu nevat, les muntanyes del Montsec i veus el Montcaro i les muntanyes de Tortosa. Per tant, ho veus tot a cop d'ull. És un país molt poblat, amb 7 milions i mig d'habitants. És un país amb poca terra fèrtil, però que la poca terra fèrtil que hi ha li hem posat regadiu i té un gran valor la terra. I el canal d'Urgell va permetre a Catalunya passar de 2 a 7 milions i mig d'habitants. I clar, no hi posarem plaques en el regadiu. I a més els catalans som els catalans. Os pierde la estética, va dir Unamuno. I tenia tota la raó. Llavors, clar, es diu que 2 jueus, 3 sinagogues, jo diria 2 catalans, 3 partits i 4 entitats. No ho dic per l'assemblea, per organitzar l'acte, però bueno, ahí lo dejo, perquè és a dir, els catalans també som recargolats i així ens va també, no? És a dir, som molt fets a la nostra, molt individualistes, molt d'una manera... I clar, llavors, què passa? Doncs Aragó és un país molt poc poblat, amb zones desèrtiques, amb un terreny que no té cap valor agrari, on no hi ha aigua, i per tant lideren les renovables, l'eòlica, la fotovoltaica... I per tant sembla, jo en el llibre hi ha un capítol d'energia que diu, bueno, doncs aquí hem fet unes regulacions i la tramitació va molt lenta i la gent no vol els molins i anem tard. Però hi ha una sortida, que és una cosa en els quals els catalans ja vam ser líders al segle XIX. Per exemple, us sona l'Estany Gento? Pallars Jussà, fa 100 anys es comuniquen uns llacs del Pirineu a través d'uns túnels i quan hi ha demanda, l'aigua baixa i genera energia i amb una part de l'energia que ha generat la tornes a pujar. I això és un tipus d'electricitat que es pot acumular, es pot emmagatzemar. El problema de l'energia eòlica i fotovoltaica és que no la pots guardar. I clar, resulta que fa fred a l'hivern, però en canvi el sol és a l'estiu. Fa fred a l'hivern, però en canvi el vent és a l'octubre i a l'abril. Llavors, l'energia elèctrica a Catalunya té un gran potencial fent aquest tipus de centrals reversibles. Per exemple, a Flix, a l'Ebre, hi ha prevista una inversió que ja té el vistiplau de la Unió Europea i del Ministeri de Madrid, que es diu la Raimats Gironès, de fer un salt de 500 metres amb 2 basses, que serà la central reversible més gran del món i que equival a una nuclear. És a dir, quan d'aquí 10 anys haguem de tancar la nuclear d'Ascó, resulta que amb aquesta central elèctrica buidant l'aigua i fent-la pujar i baixar, quan hi hagi demanda tindràs una nuclear. Catalunya té una cosa que no té ni França ni Alemanya, que és molt de desnivell. Pràcticament les comarques de muntanya totes tenen un gran potencial. Per exemple, si heu anat a Viella, que pugeu per la Nacional 230 fins a la Vall d'Aran, abans del túnel hi ha la central de Baserca. És un petit pantà. 4 quilòmetres amunt hi ha la central de Cavallers, a sobre de Boí, que és el que, passant per Cavallers, vas a l'Estany Negre, que és una excursió molt bonica caminant al Pirineu. Tu fas un túnel de Cavallers a Baserca, que ja són pantans que estan fets, ja tenen l'evacuació, les línies de detenció, fas un túnel i fas passar l'aigua i aquí tens una potència equivalent a 3 nuclears. I això és el que jo he estat reunint amb enginyers de l'Assemblea, per cert, amb uns que havien fet totes les preses d'Ener als anys 50 i 60, Antoni Taüll, per exemple, que és una eminència reconeguda, que ha treballat molts anys a Catalunya, és un gran expert, i ell diu, escolta, només a l'Alta Ribagorça podríem fer-ne 4 o 5 d'aquests, amb estanys i pantans que ja hi són i que tenen la línia d'evacuació feta. Per tant, Catalunya té un gran potencial
És més, França, que avui té l'energia més cara d'Europa, perquè té un problema amb les nuclears que en té moltes en revisió i estan parades, li ha pujat el preu molt més que Espanya i Itàlia. França ens demanarà, sisplau, dels vostres llacs, tireu-me. Té un central amb Certascan, EDF de França, ja demanarà aviat, des de Certascan, amb un estany que tenim aquí baix, tireu-nos un túnel per anar fent pujar i baixar l'aigua, perquè no tenim prou. Per tant, el que ha sigut durant 2.000 anys una nosa, la muntanya, pelada, jo us puc dir que la Ribagorça és la terra més aspra, més eixuta, menys fèrtil, més ruda, més dura, i ara resulta que tenim el millor desnivell per fer-hi centrals reversibles. The best is to come, que vol dir, no cal saber anglès, no? El millor està per arribar, ribagorsans i catalans. Bueno, és l'entrevista que sortirà aquesta setmana al Temps i que obre una llum d'esperança, perquè el llibre el vaig fer quan no era conseller. Clar, jo com a conseller he tingut la sort de visitar moltes empreses i de tenir molta informació de fons europeus, de projectes europeus fabulosos, comarca a comarca, fabulosos. Mireu, un altre exemple, i ara perquè veieu, jo ara si hagués de fer aquest llibre, clar, quan va sortir aquest llibre els diaris van dir otro libro superoptimista de Ramon Tremosa. Ja sabem com és el Ramon, és un noi, li posa molt entusiasme, és un... Aquest noi, sí, va molt esbarat, no? Una mica, no? Escolta, si ara l'hagués de fer aquest llibre, encara seria més optimista. Sabeu on s'ha produït la revolució en el món de l'automòbil, que tampoc no surt gaire als mitjans? Sabeu quina és la capital del món de l'automòbil que ha trobat la resposta al plàstic? Perquè hi ha directives europees que diuen indústria de l'automòbil, d'aquí 10 anys, zero plàstic als vostres cotxes. Que el plàstic és un gran invent del segle XX, que és barat i molt resistent. Què trobem sostenible al plàstic? Sabeu a quina ciutat s'ha produït el gran invent per treure el plàstic dels cotxes? Amposta, Tortosa. Allà un noi de Granollers un dia va fer eureka i resulta que va agafar la closca de l'arròs, la va barrejar amb unes resines i tens un producte tan dur com el plàstic i que si ara tinguéssim aquí una galleda posaríem una peça i en 10 minuts es dissol completament. Li vam donar un premi des de Pimec quan era conseller. I si entreu al Google i poseu SEAT Delta de l'Ebre Orizite, que és el nom de l'empresa, ja surten tots els anuncis que ha fet SEAT amb cotxes anant pel Delta dient tenim la solució al plàstic. Ho ha trobat un noi de Granollers a Amposta. No té explicació racional. I després ens vindran a dir de Madrid que som uns decadents. Què més voldríeu? Què més voldríeu? Si és un miracle. Jo com a economista no té explicació racional. Sabeu, i ara i acabo amb aquest altre exemple i fas més preguntes, sabeu qui és l'Abramovich? El president del Chelsea, aquest equip de futbol, que és un rus amb molts diners d'empreses de gas i petroli. Té una torre de vidre a Chelsea de 50 plantes, la més cara de Londres, tota fantàstica, i viu als 4 últims pisos. Sabeu qui li renta els pisos? Sabeu qui li renta els vidres al senyor Abramovich? Una empresa de Solsona. A Solsona, jo un dia arribo al polígon industrial, obren la porta d'una fàbrica i hi ha una sala com aquesta, amb 50 taules, 50 pantalles d'ordinador, 50 nois i noies enginyeres. Resulta que hi ha una empresa que es diu Sky Gondola, que és líder a Europa fabricant grues, giratòries i extensibles per netejar les façanes de vidre. La revolució digital ja és a casa nostra, fins i tot al Solsonès. No passarà d'aquí 10 anys si fem no sé què i passa no sé què més. Ja és. Jo com a conseller ho he vist.
a Solsona. Canvi de paradigma total. Tu vas a Solsona i dius, quines masies més boniques, el Miracle, quin barroc preciós, quin passat tan esplèndid. I resulta que al polígon de Solsona hi ha Sky Gondola, que és una empresa del segle XXI fabulosa. I així podria seguir. Clar, aquest llibre, tot això no hi és, perquè clar, no era conseller i no vaig tenir el privilegi, la gran sort de poder visitar les empreses de Catalunya, que és poble a poble sorprenent la capacitat d'innovació, de talent, d'imaginació. No té explicació racional. Cotitza a borsa? No. Serà qüestió de salcar. Més coses. El preu dels containers. Com s'explica l'augment estratosfèric del preu? Perquè jo entenc que els xips abans de la pandèmia doncs es feien xips per cotxes, es deixen de fer i es passen a fer xips per consoles i ordinadors i bueno, ara hi ha un gap. Però els containers, els vaixells, o funcionen o no funcionen. No entenc la raó per la qual poden haver pujat tant i tant de preu. No sé si ho sabeu. Sí, a veure, ara està moderant-se el preu, però està a nivells 10 vegades més alts que fa 2 anys. A veure, fa 2 anys, abans del coronavirus, la logística funcionava com un rellotge de precisió. De fet, la logística, en plena pandèmia, no ens va fallar. Per això en el llibre hi ha un capítol que es diu La logística, l'amic invisible, que no va fallar. En el moment crític, els supermercats van estar plens pràcticament sempre. Llavors, què passa? Hem viscut un tsunami. Es diu que dels tsunamis és més perillosa la segona onada que la primera. Tots estem acostumats a veure la pel·lícula aquella del tsunami, que tu veus l'onada que ve, tothom que corre i s'enfila al segon pis de l'hotel i llavors ve l'onada i ho arrasa tot, però més perillosa que l'onada primera és el reflux, quan l'aigua torna i baixa, que llavors t'agafa desprevingut i s'ho emporta, és a dir, fa més mal la segona que la primera. Llavors ara estem patint el reflux de la pandèmia, que hem estat tancats durant 6 mesos, 9 mesos, per països, i llavors què passa? Que els bancs centrals han injectat molt de diner, va pujar molt la taxa d'estalvi a rècords històrics, llavors la gent va començar a comprar i a consumir. Jo feia servir una imatge molt ribagorçana. Diu, el dia que puguem sortir al carrer serà com obrir les comportes d'un pantà. En el riu, que hi van 3 metres cúbics, n'hi passaran 30. Però llavors la comporta i surt l'aigua, adoll. No? Doncs jo feia servir aquesta imatge en l'entrevista sobre el Consell. El dia que puguem, amb les vacunes, recuperar una part de la normalitat, la demanda tindrà un gran increment, que és el que ha passat. I clar, ara ens trobem amb una inflació de demanda, és a dir, no hi ha prou capacitat per atendre tota la demanda que hi ha en alguns sectors concrets. Tu vas a comprar un cotxe i et diuen, molt bé, vostè va a la llista d'espera, no sabem quan trigarem, podem trigar 1 any i mig, perquè no sabem, hi ha molta cua i dependrà de les peces si van arribant o no. Però, és a dir, ara tenim el reflux que hem estat 1 any tancats i que els cotxes que s'havien de renovar aquell any no s'han renovat i ara tothom vol canviar el cotxe i això ha passat en molts altres sectors. Per tant, tindrem inflació de demanda, una part d'aquest 5%, tindrem tensions en algunes cadenes logístiques, això pot ser una ocasió per recuperar, relocalitzar indústria. Per exemple, el mes de març de l'any passat vam descobrir que no es feia paracetamol a Europa. Doncs ara hi ha empreses europees que estan tornant a França, a Catalunya, a Alemanya, a fer paracetamol. No és mala notícia. Per tant, ara estem en una situació de l'onada ha tornat a passar i estem... Clar, no podem pretendre funcionar com si no hagués passat res com el 2019, perquè l'onada ho ha arrasat tot. I jo encara me'n faig creus de com el mercat laboral s'ha recuperat, les pimes que han sobreviscut i Déu-n'hi-do alguns sectors com tiren a Catalunya, com tiren. L'agroalimentari és una cosa brutal, ha tingut uns anys, el porcí ha tingut uns anys extraordinaris.
extraordinaris. Noel, aquí a Olot, ha fet unes inversions fabuloses de 350 milions d'euros. Guissona, a la Segarra, jo vaig tenir l'honor de poder fer la visita, però l'has de fer amb jeep, la visita. No la pots fer caminant, has d'anar amb jeep. Va durar 5 hores la visita i has d'anar amb un 4x4 perquè és immens, és Califòrnia. Califòrnia a la Segarra. O Valls Companys encara és més gran que la cooperativa de Guissona. La cooperativa de Guissona té uns productes, té una relació qualitat-preu que realment és de les millors del món. Aneu a una botiga, mireu els productes que ofereixen, que són quilòmetre zero, a quina relació qualitat-preu ofereixen alguns productes. És realment imbatible. Per tant, hi ha unes empreses a Catalunya realment molt potents. Hi ha unes tensions en alguns sectors, això trigarà un temps a normalitzar-se, però diguem-ne, la intel·ligència artificial aplicada a la logística farà que més d'hora que tard es puguin atendre i preveure les demandes i puguem tenir millor assortiment de peces. I l'última pregunta, així deixaré que vosaltres en feu també, però aquesta penso que us interessarà. Vist que la independència és complicada, potser l'hauríem de comprar. Vull dir, hi ha uns tenidors del deute espanyol que no el poden tornar, no es pot tornar el deute espanyol, però nosaltres podríem posar 300 o 400.000 milions d'euros sobre la taula i més o menys és el que té el Banc Central Europeu de deute espanyol, uns 425.000 milions d'euros. Això sí, condició de ser independents per Nadal o per Setmana Santa. En tot cas, si hi ha algú a Catalunya que conegui les persones amb qui s'ha de parlar, deu ser el senyor Tremosa, i per tant no me'n puc estar de preguntar-li si podria tenir alguna viabilitat comprar la independència, comprar per uns diners que haurem de pagar igual. Jo en el llibre hi ha un capítol que parlo de política i parlo de l'Espanya vacía i del Teruel existe. Curiosament, aquest diumenge El País treu 2 pàgines dient hi ha 10 províncies de l'Espanya vacía on hi haurà llista pròpia. León ruge, Jaén arriba, Cáceres existe, tot de, clar, el model de Teruel existe. Clar, Teruel existe va fer un 27% de vot i va treure un diputat. Al PSOE li interessa que el PP fragmentar-li l'oposició a l'Espanya castellana i evitar-li i que quedin empatats, i per tant que el PP no pugui passar 140 diputats, sinó que es quedi amb 100, i el País ja ho treu. Jo en el llibre faig una anàlisi del cost. Madrid ha volgut... Clar, fixeu-vos, la Catalunya decadent és mentida, fixeu-vos, aquí, en l'any 1980, Catalunya representava el 19% del PIB espanyol. 19%. L'any 2021, Catalunya representa el 19% del PIB espanyol. No hem perdut pes. Madrid representava el 14% del PIB espanyol l'any 80. Avui representa el 20% del PIB espanyol. Per tant, ja tenim les portades de por fin Madrid ha superado Catalunya. Però a quin preu? País Basc ha perdut 1,5 punts de pes, València 1 punt, tota la cornisa cantàbrica gairebé 3 punts, tota l'Espanya castellana s'ha buidat. Vaig llegir un article que l'hauria de contrastar que diu que més de la meitat dels llicenciats universitaris d'Extremadura viuen a Madrid. Una dada brutal, és un desert. Ja tenen el titular que volien, Madrid és la capital productiva d'Espanya, però a un preu que ara els hi pot donar un Parlament amb 30 partits polítics. Pero existe y no habrán sido los catalanes los que habrán roto España. Nosotros no habremos roto nada. Nada, no han trencat ni un plat els catalans.
però tindràs Teruel existe, León ruge, Cáceres vuela, Ciudad Real quiere, Soria també, bueno, recolliran els fruits del desert que han creat. Llavors, clar, el futur no el sap ningú. No el sap ningú. Llavors, què més voldríem? Un escenari escocès o quebequès. Canadà i Gran Bretanya van donar una solució en forma de 2 referèndums a Quebec i possiblement un segon a Escòcia, que veurem en poc temps. Ja veurem també com ho gestionen, perquè ara el segon referèndum el poden guanyar els escocesos més que no pas el primer. Llavors, clar, la resposta que ha donat Espanya a l'intent pacífic i democràtic català de tenir un referèndum d'independència, com el que va fer Escòcia, la resposta sembla més a la resposta de Rússia o de Iugoslàvia davant dels intents de secessió de les repúbliques bàltiques i d'Eslovènia i Croàcia. I malauradament és així. I en aquest context s'ha de dir que les repúbliques bàltiques i Croàcia i Eslovènia van aprofitar del col·lapse econòmic de la metròpoli, cosa que no es pot descartar. És a dir, l'estat espanyol és ineficient de manera estructural, pren decisions antieconòmiques de manera natural, la seva genètica és centralista, no hi ha racionalitat econòmica, faran un mal ús dels fons europeus. I arribarà un moment en què Brussel·les dirà no comprem més deute. En el llibre jo he vist, i ho explico, com van tombar un ministre d'Economia a Itàlia. Març del 2018, eleccions italianes, guanya 5 Stelle i Lliga Nord 60% dels vots, amb un programa anti-euro. Volien crear una moneda paral·lela. Un diumenge nomenen un ministre d'Economia anti-euro. Març del 2018, ho explico en el llibre. Dilluns comença a pujar la prima de risc italiana. Dimarts puja, dimecres puja, divendres arriba a 400 punts. A 700 punts, suspensió de pagaments. Cap de setmana mogut a Roma. Dilluns següent es nomena un amic de Mario Draghi, ministre d'Economia, Giovanni Tria, pro-euro. Com és que va pujar la prima de risc? El dimarts següent del canvi de ministre surt a la portada del Financial Times. Sí, el Banc Central Europeu va deixar de comprar deute italià la setmana passada. I ara Espanya està en aquest escenari. El principal comprador de deute públic espanyol és el Banc Central Europeu. Mireu, jo he sigut conseller 10 mesos d'un govern de Catalunya. El govern anterior de Quim Torra va poder gastar 3.500 milions més del que tenia pressupostat. Vam poder pagar tota la factura sanitària, vam poder repartir 1.500 milions a bars, restaurants i comerços tancats. A 30 dies, que ho va fer el meu departament, la Generalitat paga a 30 dies, com si fos una administració nòrdica. I ara no em penjo una medalla del Màgic Andreu, però estic molt content de l'equip humà que hi havia a la Conselleria d'Empresa que ho va fer possible. Això fins i tot el president Aragonès ho va dir en seu parlamentària. Empresa ha pagat a 30 dies. Dient-hi als departaments que paguen a 9 mesos, dient espavileu que avui en dia les màquines ja ho permeten. Al pobre Artur Mas fa 10 anys li van retallar 3.500 milions. I mireu quin trauma va crear la retallada de fa 10 anys. Gràcies al Banc Central Europeu que ha comprat deute espanyol van arribar 3.500 milions a la Generalitat de més. Jo em nomenen el 3 de setembre conseller. Primera trucada que rebo. Jo soc professor d'universitat, em truca un rector. Home, Ramon, felicitats per fi un acadèmic. Ara és el nostre moment de les universitats, de treure el ventre de pena. Per cert, sàpigues que a dia d'avui perdem 40 milions. Espavila't. D'on trec jo 40 milions? Si la Generalitat no recapta impostos. Primera trucada que vaig rebre, allò... Ser conseller és molt bonic 5 minuts, perquè et comencen a trucar felicitats. Per cert, que hi ha un forat, espavila't. Heu vist en algun diari alguna notícia
vam cobrir tot el forat. No només de les 12 universitats, de les 8 públiques, sinó de tots els centres de recerca de Catalunya. Cap ni un va perdre diners. Això és gràcies a Santo Súbito, Mario Draghi, Whatever It Takes, les compres de deute públic que fins i tot ens han arribat a la Generalitat. Això, si no és un miracle, que vingui Déu Nostre Senyor i que ens ho digui. Hem pogut pagar tota la factura sanitària, contractar nous metges, nous mestres, donar-los un complement. Si no tenim ni un duro a la Generalitat, no recaptem cap impost. I el govern de Madrid, ja veieu el que dona secularment a Catalunya, un 10% del total espanyol i gràcies. Per tant, per què Espanya ha sigut el país que menys ajuts ha donat a pimes i empreses i menys impostos ha perdonat? Perquè ja estan en un límit de deute públic al punt de la intervenció. L'1 de febrer, el Banc Central Europeu ens regala la campanya electoral i la victòria als partits independentistes, quan fa un comunicat dient Spain, el país que menys ajuts ha donat a pimes i autònoms, que no ha perdonat cap impost. Espavila't. L'1 de febrer. Jo ho vaig utilitzar en campanya electoral matí, tarda i nit i matinada, perquè ens han fet la campanya electoral. I haguessin pogut esperar 15 dies a dir-ho. Llavors, jo no sé el futur no el sap ningú, però no descarto que la lògica centralista, antirracional i racional de les elits castellanes, jo també puc dir que potser els catalans serem els últims de marxar. Abans no saltin altres, perquè el pas que va, la lògica centralista de mala inversió pública, de no fer corredors ferroviaris, de decisions equivocades. Fixeu-vos el que depèn de l'Estat, l'energia, de les més cares d'Europa, el mercat laboral, el més ineficient d'Europa, l'atur més alt, el fracàs escolar, el més ineficient, el més alt d'Europa, la justícia de les més lentes i de les menys independents, per no dir la que més d'Europa. Això en un món que espavila tan ràpid i que tothom va a tota pastilla i que tu vas a algunes universitats americanes i no hi ha cap europeu estudiant, perquè ja no tenim el nivell per entrar-hi, tots són asiàtics i un europeu allà dintre no entén res, en un context en què al món hi ha països que s'espavilen molt i molt bé i que treballen molt bé, seguir amb la lògica imperial de l'Espanya castellana del segle XVII i XVIII, quan eren un imperi, no funciona. Per tant, jo no sé què pot passar, no tinc una bola de vidre, però no podem descartar un empitjorament de la crisi econòmica espanyola quan s'acabin els diners europeus i per tant no hi haurà més pressupostos expansius, sinó tot el contrari. Jo penso que l'estat espanyol és una màquina de fer, és a dir, malgrat nosaltres, la màquina de fer independentistes és molt eficient a Madrid. Ara hem vist el del castellà, és a dir, qualsevol lògica intel·ligent se li dona una mica de peixet a la llengua catalana. No, la prohibirem a les escoles. No? A Mallorca, la manifestació més gran de la història, a Mallorca, fa 5 anys, amb unes samarretes verdes, la va mobilitzar voler treure el català de les escoles. Mallorca, que una manifestació de 100 persones era el rècord històric, es van aplegar 30.000 persones a Mallorca, a la Illa de la Calma. És una cosa espectacular, és a dir, en 10.000 anys no veureu una cosa igual. I parles amb gent del PP de Mallorca i et diu quin gran error el va usar, que pagarem molt car molt de temps. Intentar atacar la llengua catalana. Escolta, és a dir, el Suprem ara ens fa un favor, segons com. Per tant, hem d'estar amb la canya a punt. Jo ho vaig dir al Parlament l'altre dia, dic, escolti'm, potser a les properes eleccions hi ha un 60% de diputats independentistes, malgrat nosaltres.
transversal, el preu dels aliments. El blat ha pujat el 50% o el 100%, el blat de moro també, no sé com va l'arròs, i d'això en mengem tots, vull dir que no sé com això pot influir en el futur tampoc. Hi ha un capítol del llibre que es diu Agricultura vertical. Sabíeu que Holanda produeix més tomàquets que Espanya i Itàlia juntes? Holanda. Ho han fet amb hivernacles alimentats per energia solar. Sabíeu que un enciam als Estats Units requereix 280 litres d'aigua i a Holanda, amb reg gota a gota, gasten només 9 litres? Sabíeu que hi ha un empresari català que farà com el Guardiola? És a dir, que ha anat a Holanda a estudiar-s'ho i vindrà aquí a fer el mateix però millorat? Que és el que hem fet amb el Cruyff. És a dir, va venir el millor futbol i el Guardiola és l'empelt local que ha millorat en qualitat i quantitat les copes i el joc del Cruyff. Doncs jo conec un empresari català que té un projecte europeu fabulós, que ha anat a Holanda a copiar-ho i li vaig dir, ja sé que ho fa, ja ho està fent al Penedès, ja sé que ho estàs fent millor que els holandesos. Al Delta del Llobregat no s'hi faran escarxofes i donarà autosuficiència agroalimentària a Catalunya, que ara aquí d'hortalisses pràcticament no se'n fan. La revolució digital de l'agricultura és espectacular i ja està passant al nord d'Europa. Per tant, és un paper en blanc i un llibre per escriure i veurem coses sorprenents en poc temps en aquest sentit. Vaig anar a Agramunt dissabte. Torrons Vicenç factura 90 milions d'euros. Té 600 referències. Amb el germà de Ferran Adrià està fent una varietat revolucionària de nous gustos i sabors i estan exportant a tot el món que d'aquí 5 anys, no donareu crèdit, ha ampliat, ha fet 4 naus noves a Agramunt, no té mà d'obra. Li falta mà d'obra. És espectacular el que fa l'Àngel Velasco a Agramunt. I també hi ha 4 empreses que fan torrons. Hi van anar els directius del Corte Inglés l'altre dia dient has escombrat a tots els alacantins de Xixona, que havien sigut durant 150 anys els reis del torró. Els has escombrat i a Madrid facturen, Vicenç, etiquetant en català, a Madrid ven milions i milions d'euros, no us ho podeu ni imaginar. Mai, tu t'imagines, si ara jo hagués vingut fa 5 anys us diria el torró d'Agramunt serà el millor del món? Doncs a París, als Emirats Àrabs, a Londres, a Mèxic, als Estats Units estan pulveritzant el mercat i estan plantant ametlles i ametlles i ametlles i no donaran a l'abast. I té tota la tecnologia que se la fan ells, té unes naus admirables. Agramunt. És una magnífica excursió ara per Nadal, podeu anar-hi. Realment no té lògica racional. El que està fent Àngel Velasco, que per cert va estar 2 mesos intubat, fa 6 mesos pel coronavirus, i ha sortit, diu, mira, m'he tret 30 quilos i estic millor que mai. A les 6 del matí ja estic engegant les màquines a la fàbrica i té una quantitat de projectes, una llar d'avis, una escola gastronòmica amb el germà del Ferran Adrià, una masia per joves amb problemes de drogoaddicció. És una cosa meravellosa. La revolució que està fent l'agricultura a Lleida és espectacular. Per tant, jo no tinc cap... És a dir, avui tenim indicis, realitats que ja són a Catalunya, que ens fan veure que el millor rebost agroalimentari del sud d'Europa és aquí. De fet, mireu, una altra bona notícia, la collita de préssecs del Segrià
d'aquest any ha sigut la millor dels últims 25 anys. Ni sequera, ni pedregada i preu més que duplicat. Passa que no és titular de diari. Els pagesos estan contents. No surt mai al diari, això. Però jo que he anat i vaig un cop per setmana a Lleida i preguntes, què tal Cloprèssic? Bueno, preu, digue'm el preu. Tant, el quilo. I l'any passat, quan? Vale, gràcies. Tots estan robant la maquinària, comprant... Sabeu? Mireu, el poble de ma mare, el Poal, 600 habitants. El tractor intel·ligent que exporten a Nova Zelanda. Tallers Moreno. Jo jugava amb ell quan érem petits, m'arreglava les bicicletes. Qui collirà la fruita ja no serà un braç humà. A Israel i també a Catalunya ja estan investigant el braç metàl·lic que agafarà la fruita i farà així i mirarà volum, temperatura tal i agafarà o no agafarà. La revolució que hi ha en l'àmbit agroalimentari és espectacular. Jo ho dic que anava a collir peres i pomes quan era adolescent, i això està canviant. Heu vist a les olives i a les ametllers que va un tractor, una xarxa, clac, pum, ja ho tenim. I a més la xarxa s'adapta a l'alçada dels arbres, doncs a la fruita dolça, i a més el préssic de Lleida és el primer que arriba d'Europa, perquè per insolació i latitud és el que abans madura. La renda agrària de Lleida, que es va multiplicar als anys 70 i 80, que era la més alta d'Espanya, això tornarà. Del gota a gota, de la innovació tecnològica, de la creativitat. Per tant, el tema dels aliments, hi ha uns increments de productivitat tan grans que permetran oferir molta més quantitat i qualitat a millors preus, i ara tenim una inflació de demanda a curt termini, però que en el futur això doncs jo no hi veig problema. Només preguntar, ja que has parlat de configuració hidrogràfica de la vall de Boí o de l'Alta Ribagorça, com passa tot el que sempre hi havia hagut uns contactes que teòricament van caducar fa 25 anys i va haver una extensió, podria dir, pel Felipe González. Com està aquesta situació? Separa't del micro, sisplau. Va haver-hi uns contactes quan es van fer les empreses hidroelèctriques a tot el Pirineu, que els municipis tenien dret a certs beneficis i va haver-hi que tenien una data de caducitat. Jo sé que fa uns 10-20 anys, en l'època de Felipe González, havien caducat. Va haver-hi una extensió. Com està aquesta situació? Els ajuntaments ribagorçans, municipis on hi ha embassaments, cobren anualment un cànon elèctric. Si vosaltres visiteu Sopeira, abans de Pont de Suert, veureu que aquests cànons anuals és el poble més bonic d'Aragó a les enquestes que fa Televisió de Aragón. El poble més bonic és Sopeira, just a la franja de Ponent, a l'altra banda del riu, de les obres que hi ha fet l'Ajuntament tot el romànic l'ha posat en valor, tota l'estètica del pantà, tots els passejos, els carrers, tot l'arbrat que hi ha fet. Per tant, aquest cànon se segueix pagant allà on hi ha municipis. Si ara anem amb una nova generació d'energia hidroelèctrica per central reversible, d'aigua que puja i baixa, això generarà més diners i, per tant, aquí és on també la comarca i els ajuntaments poden dir un cànon semblant que reverteixi en el nostre municipi. Per tant, jo no veig mal enfocat aquest tema, perquè ja s'està pagant i podeu anar a alguns municipis que tenen centrals hidroelèctriques del Pirineu, al Pallars, a la Ribagorça, on els cànons aquests han funcionat molt bé. Jo voldria apel·lar a la seva història
història d'eurodiputat perquè fa molts anys que a mi em preocupa molt una cosa i és, després d'haver viscut 30 anys a Europa i de fins i tot tenir una nacionalitat europea, adonar-me que quan va ser el moment de la veritat, Europa va permetre el que va permetre posant a la presó persones electes i no respectant les bases del que en diuen ells mateixos un estat de dret i un país democràtic. I jo em pregunto, perquè per mi és no ho entenc, com és possible, quins arguments es poden fer servir per sota mà, perquè tot això són qüestions polítiques, perquè països com Bèlgica, Holanda, França, Alemanya, tolerin que en un país, actualment el quart país més gran de la Unió Europea, s'hi puguin tractar els electes i la democràcia de la manera que ho ha fet Espanya, amb una dictadura dels magistrats, que és evident i que a Europa ho saben. I això jo no ho puc entendre. I no sé quins són els intríngulis que poden existir, no sé si vostè ho pot explicar o és una cosa inexplicable. Gràcies. A veure, jo vaig fer un llibre fa 2 anys que es diu Dues Europes, amb un pròleg de Carles Puigdemont, que us recomano, perdoneu la propaganda, però moltes de les coses que aquí tracto de passada, doncs hi he repensat molt jo també, no? Clar, jo l'1 d'octubre vam portar aquí uns 15 eurodiputats i uns 50 diputats nacionals. Una de les delegacions dels eurodiputats que hi havia a Barcelona, per casualitat, eren a les 9 del matí al Col·legi Ramon Llull. Per tant, van poder gravar amb les seves càmeres les càrregues i van poder recollir pilotes de goma. Això va ser clau. Perquè a la 1 del migdia, Charles Michel, primer ministre de Bèlgica, que avui és l'autoritat més alta d'Europa perquè és el president del Consell Europeu, que mana més que el Parlament i la Comissió, fa un tuit que diu prou violència policial, diàleg polític a Catalunya. Aquest tuit va ser, per la gent que érem a Barcelona, la salvació perquè es van aturar les càrregues immediatament. Van haver-hi trucades. A Lleida no, i en altres llocs la Guàrdia Civil va repartir i la policia van seguir repartint tot el dia, la tarda, però a Barcelona ciutat, com que hi havia moltes televisions, molts mitjans, i hi havia molts eurodiputats, allà es van aturar les càrregues. El 16 d'octubre del 2017, Charles Michel fa una entrevista de 2 pàgines a Le Soir, que és el gran diari de Bèlgica. El titular és una gran majoria de primers ministres de la Unió Europea estan a favor de la meva piulada l'1 d'octubre. Aquest és el titular. Això no ho posem prou en valor. Després també a Oviedo, aquell mes d'octubre, quan Espanya intenta donar un premi a Donald Tusk, Tajani i Juncker, que els fan anar a Oviedo i els donen allà un premi, Tusk fa un discurs brutal a la cara de Rajoy i del rei. Donald Tusk diu: quan jo era jove, imprimia poemes il·legals, anava a manifestacions il·legals, vam ser empresonats, vam anar a l'exili, but we never gave up. Que vol dir no ens vàrem rendir. Que les cares del rei d'Espanya són un poema, que el Rajoy, com que no sap anglès, està allà tan tranquil, però les cares del Juncker, la cara del Juncker al costat sentint això és brutal, se li glaça la cara. I a la reunió mensual que hi ha l'octubre del 2017, que un cop al mes es troben els caps d'estat al Consell a Brussel·les, l'ambaixada alemanya fa un tuit cada mes i diu els 3 temes més importants del Consell. I el mes d'octubre era acord de lliure comerç, Corea del Sud, Europa, normativa mediambiental del porc a Europa. El tercer punt, Catalunya. I ha sortit publicat en diaris que Angela Merkel li diu a Rajoy: què penses fer a Catalunya? I
I Rajoy diu, és un tema interno, no tenéis que decirme nada. Això ha sortit fins i tot a la premsa espanyola. Però llavors surt Günther Oettinger, comissari alemany des de fa 10 anys, braç dret d'Angela Merkel, expresident de Baden-Württemberg, i diu, si Espanya fos federal no hi hauria problema català. Però clar, el federalisme alemany es cap en un tuit. La regió recapta tots els impostos. La regió gestiona totes les infraestructures, ports, aeroports i trens. La regió supervisa la banca i la regió té tribunals judicials d'instància última, com hem vist a Schleswig-Holstein, en què la decisió d'alliberar Puigdemont no té apel·lació a un acord superior. Que aquest era el pla Ibarretxe. Volia fer del Tribunal de Justícia del País Basc un tribunal independent i li van dir que no. Però clar, Günther Oettinger diu que Catalunya no té res d'aquests 4 elements que són federals. Per tant, a Catalunya no hi ha federalisme ni hi ha res. I aquesta podria ser una solució al problema català. Això està dit en roda de premsa per Günther Oettinger a l'octubre del 2017 i quan hi ha les eleccions del 21 de desembre del 2017 que convoca Rajoy, el portaveu del govern alemany repeteix això mateix que us he dit. Dit això, què hem vist a Escòcia, a Bèlgica, a Alemanya, a Suïssa, a Itàlia, de com funciona la justícia i quin mirall tenim a Espanya? Què és Europa si no un àmbit de llibertat on el vot de la gent compta? Jo he vist els danesos votar 2 cops, no volem entrar a l'euro. Jo he vist els suecs votar 2 cops, no volem entrar a l'euro, fa 20 anys. Jo he vist referèndums dia sí, dia també, a Europa, per exemple, Holanda, 2017. Vols que Holanda signi l'acord de lliure comerç Unió Europea-Ucraïna? I va sortir que no. Dinamarca, 2017, referèndum. Vols que Dinamarca entri a l'espai judicial de cooperació reforçada europeu? I va sortir que no. Per tant, cada any hi ha referèndums. El Brexit és un referèndum, el d'Escòcia és un referèndum, on el vot de la gent compta. Mirall escocès, mirall europeu, Espanya. Aquest és un winning target. Com diu el gran advocat Gonzalo Boye, os reprimen porque vais ganando. I l'oprimit i el reprimit li costa veure que guanya, perquè prou feina té a cobrir-se. Però si no anéssiu guanyant, no us seguirien reprimint. Dit això, també hi ha qui diu, home Ramon, a Eslovènia vam anar més de pressa a fer la independència perquè érem el 90%. Si tu tens un 80%, la fas en 6 mesos la independència. Si estàs en un escenari com Irlanda, a Irlanda la independència va costar, ara fa 100 anys de la independència, a Netflix teniu una sèrie de 2 temporades, Rebellion, us ho podeu mirar, allà es barallaven com a catalans els independentistes irlandesos i es mataven entre ells, vull dir que pitjor que nosaltres, no? I és així de bèstia, però no hi havia consens a la societat irlandesa. I va ser la repressió britànica que va fer indepes els irlandesos, no és que ho tinguessin allò... Per tant, és un escenari, el català, cada procés és diferent, però sí que Europa és un espai de llibertats mínimes que és insuportable i que ha de posar a la llum del sol el franquisme 2.0 d'aquesta pseudodemocràcia espanyola. I fixeu-vos, jo vaig dir al Parlament l'altre dia, als socialistes i als de Podem, quan el president Torra el vau destituir, us vam dir, un dia us arribarà a vosaltres, i aquest dia ja ha arribat, i el diputat canari que teníeu ja se l'ha empatat, i no serà l'últim. Escolta'm, potser Europa, jo penso que ens ha salvat una depressió molt més intensa i ha posat contra les cordes l'estat espanyol. I Europa encara és un espai en construcció on els estats manen massa i on els poders europeus massa poc. Massa poc. I no hi ha una justícia europea. No hi és encara prou forta i prou respectada. Espanya, quan va entrar a la Unió Europea, va afirmar acato la ley europea que és superior. Però clar, si ara li diuen Puigdemont és immune i pot venir a l'oficina que té a Barcelona i no el pots detenir, ja veurem què passa. Posarà contra les cordes.
a l'estat espanyol. I per tant, hem passat del 50% per primera vegada a les últimes eleccions, tot i que no exercim com a majoria del 52%, que té la marinera, la CUP votant en Vox dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres, com hem vist aquesta setmana, a totes les comissions, i ningú diu res. Amics de la CUP, miro la pantalla. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres heu votat en Vox en compte d'un pressupost que són 5.600 milions més pels catalans. Què passa? Bueno, això no toca, avui no toca. He venido a hablar de mi libro, diguem-ne. Però, escolta'm, la història... Camilo José Cela va dir, en cuestión de separatismos, siempre fueron muchos más los separadores que los separatistas. I potser arribarà un dia... La independència la farà la gent del Baix Llobregat, no la farem, nosaltres la mirarem per la finestra. La faran un dia... Mira, Havel, Václav Havel, president de Txecoslovàquia, va escriure 2 versos. Com ha caigut el comunisme un diumenge a la tarda com un castell de cartes. Segon vers. Com el castell de cartes ha aguantat 40 anys. És així. Però si un dia Espanya no pot pagar les pensions, abans que nosaltres, que estarem buscant l'estelada, potser alguns altres hauran sortit del carrer i t'hauran fet la feina. I potser seran d'altres llocs d'Espanya abans que els catalans, que estarem escarmentats dels pals que hem rebut. No es pot dir mai res, no podem descartar res, però hem fet un gran progrés, posem-lo en valor. Jo encara recordo quan em deien a la facultat, jo vaig fer un llibre, el primer llibre que vaig fer es deia l'espoli fiscal, i em deien catedràtics i consellers, Ramon, era l'any 2005, tot va tan bé, tants temes que hi ha per escriure, de les balances fiscals no en parlarà mai ningú, fes altres llibres, home. I jo, si el 2005 em dius com estarem d'aquí 10 anys, podríem imaginar un procés com el que hem viscut, amb l'economia en màxims històrics, sense un paper a terra, que això és el que venien a admirar. Jo, l'any 2017, recordo 15 eurodiputats fent turisme polític. I have not been never. I won't be ever in a 1 million march. Ser a la Meridiana 20 minuts abans de la mani, no hi havia ningú. I deien, is this the real place of the demonstration? Yes. I diu que portareu samarretes de colors i que aneu per trams? Yes. Well, it is supposed. Nois, posem en valor que va ser flipant. Tothom va arribar com a nòrdics, es va posar en el seu lloc, va haver-hi la mani i després va tornar tothom al lloc i encara m'estan enviant missatges dient estem flipant, finesos, alemanys, holandesos, anglesos, danesos. Politico Europe va fer un reportatge, el millor moviment en creativitat i originalitat de mobilització pacífica i festiva. Jo vaig estar a Escòcia el dia del referèndum de la independència. Va ser el dia més avorrit de la meva vida política. Escocesos votant en referèndum en un dia de pluja, com qui anava a tirar una carta al carter dient hi ha 3 persones de cua, potser no voto, me'n vaig. I jo pensava, però a Catalunya si ens donguessin un referèndum acordat, què faríem? Colles de castellers, samarretes de colors, esbarts dansaires, faríem un happening espectacular. Bueno, no ho vull imaginar. I Escòcia deia, bueno, ser britànic no està tan malament. Aquest és el punt. Nosaltres no podem dir el mateix amb la condició d'espanyol. Per què a Quebec no hi ha més referèndums d'independència? No hi heu pensat? Us donaré la resposta. Canadà fa oficial el francès a tot el país. Dona l'agència tributària al govern de Quebec. I el Banc Central del Canadà ha sigut el millor del món en prevenció financera. L'any 2008, 0 bancs al Canadà pateixen la crisi de les subprimes. The best
Central Bank of the World. El Banc d'Espanya és això? Abans de l'euro, amb el Mariano Rubio i tal, és això? És això? És a dir, Canadà ha fet els deures. A Madrid està fent els deures? Llavors, jo penso que Europa ha fet molta pressió indirecta, i jo ho sé de diputats europeus que estan en el grup socialdemòcrata i grup popular, la contestació que han tingut. Mireu, amb la votació del president Puigdemont, els 300 vots que va tenir el president són tots de l'Europa occidental. Es va perdre a Romania, Bulgària, Polònia, Hongria, que aquí ens van matxacar, però la quantitat de diputats socialistes, verds, liberals, francesos, italians, alemanys, belgues, holandesos, danesos que van dir votaré públicament a Twitter, votaré que no a la sedició de Puigdemont. Fixeu-vos, el que hauria de ser uns titulars de diaris que ens els menjaríem 6 mesos, no va ser ni peu de pàgina, perquè Madrid va arribar derrotada a la votació. Encara que la vam guanyar perquè no vam poder arribar a fer campanya, tant que ens vam concentrar a l'Europa occidental, que vam perdre l'oriental, però la de diputats de pes que van fer públicament la seva posició de vot, sortint de l'armari i de la pressió, perquè els diputats espanyols diuen si et signifiques i vols ser president de la comissió tal, no et votarem, i vols anar de viatge a la delegació tal, no tindràs el nostre suport. La quantitat de diputats de pes que van dir no a la sedició és espectacular, i la prova és que la victòria surt a peu de pàgina als diaris, fora, perquè va ser un gran resultat mobilitzar 300 vots. Les procedents d'immunitat es guanyen pel 99%. Work in progress, que vol dir anar fent, anar pedalant. Venim d'uns anys que érem 3... Mireu, jo vaig tenir l'honor, com a conseller d'Empresa i Universitats, de fer el canvi últim de rector a la UB. Doncs a la llista del rector de la Universitat de Barcelona que va guanyar hi havia alguns significats independentistes, vicerectors, Jordi Mates, que és un dels encausats a l'1 d'octubre, i vaig poder presidir com a conseller d'universitats un relleu a la universitat, i fixeu-vos, el manifest dels síndics de l'1 d'octubre va firmar rector de la Pompeu, rector de la UB, rector de l'Autònoma i després tots els altres. Ostres! Tota la universitat catalana, i a més físicament van anar als jutjats, rector de l'Autònoma, rector de la UB, rector de la Pompeu, estaven allà a la porta donant suport als encausats de l'1 d'octubre. Ostres, quin tomb! I el canvi d'hegemonia, no a la Universitat de Girona o a la Universitat de Vic, a la de Barcelona, que és Baix Llobregat, i els estudiants van decantar la votació. I el rector sortint va perdre perquè va ser indiferent a la repressió. I quan el Jordi Mates va ser encausat, no li va donar suport. Ah, carai, quin tom està fent el país. Llavors, hem de seguir fent feina i avançar en percentatge, perquè fins ara no havíem superat el 50%, i això és el que es mira a fora. Mireu, hi ha un discurs i acabo, Pedro Sánchez li diu a Rajoy, poc abans que el fessin fora: ¿qué desastre es usted, señor Rajoy? Cuando usted llegó había un 5% de INDEPES. Usted se va con un 48% de INDEPES. Conmigo no, esto no va a pasar. Van a ir para abajo. Pues ahora le podrían dir al senyor Pedro Sánchez: ¿qué desastre, Pedro? Que eren un 48 i són un 52. Ah, carai! Això està darrere dels indults. Per tant, jo penso que Europa, la mica d'Europa que tenim, perquè a veure, quin pressupost té la Unió Europea? 3 vegades el de la Generalitat. Only, només 3 vegades el de la Generalitat. No és ni l'1% del PIB de la Unió Europea. El pressupost del govern federal americà és del 23% del PIB dels Estats Units. Tenen una potència de foc 30 vegades el de la Unió Europea. Per tant,
Europa no recapta cap impost. A Europa encara els comissaris manen menys que els ministres. A Europa, Polònia desobeeix, Hongria desobeeix, Espanya desobeeix i tot just ara comencen... Però mira, el govern alemany nou ja diu que el rule of law, que el tema de la llei europea és molt important i en farà una causa de... perquè saben que s'esquerda la unitat. Llavors, bueno, ja veurem què passa, ja veurem què passa. Els verds alemanys i el Partit Verd Europeu han sigut el nostre gran suport i ara governen a Alemanya. Això és una magnífica notícia. Bueno, anem a jugar. Déu-n'hi-do la feina que han fet el president i els consellers Comín i Ponsatí, són 3, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Vull dir... no estamos tan mal, no?, que diria. En 2 hores, és un partit de futbol i una pròrroga, això, Sí. Bueno, si no hi ha res més, potser ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, és un honor i bé, ja es nota, ens agrada moltíssim. Moltíssimes gràcies a tots per ser aquí, esperem tenir el senyor Tremosa el més aviat possible, quan faci un altre llibre. Ara poden passar a signar llibres, ho faràs aquí, Ramon? Aquí, perfecte. Moltíssimes gràcies a tots.